Ei, ja és primavera i a partir d'aquest dijous estarem tots els dijous de 7 a 8 del vespre a l'Institut del Teatre amb Això és un drama. Un programa de ràdio sobre arts escèniques amb Escàner FM i l'Institut del Teatre amb música en directe, lectura de microdramatúrgies i molts convidats. Si vols intervenir, participar, comentar, elogiar, criticar, pots fer-ho a través del hashtag Això és un drama. Piula o vine directament al Museu de les Arts Escèniques. Hi serem tots els dijous d'aquesta primavera, excepte el de Setmana Santa, a 7:15 a la plaça Margarita Xirgu de Barcelona. Això és un drama.